la Lynx i els seus problemes amb els personatges secundaris. Però penso que té un puntet de gràcia perquè ella és molt perversa. Sí. Què penseu que és la sexualització? Com ho diríeu? És una obsessió. Propera parada, Mandarake. Oli, què tal, com esteu? Amb la caloreta? A mi no em podeu dir res perquè porto caixa malla de fa molts mesos de que fa calor. Ara què em direu? Qui m'ho rebat? Doncs jo et rebatiré dient que esteu escoltant Les Gerades del Temps, un podcast on parlem de manga, anime, videojocs, cultura asiàtica i de la presència felina, no de la calor. I avui el Mandarake és orquestat per mi, la burra que va davant, que sóc la Jinx, acompanyada de meves tertulianes preferides. Hola, Hangui. Oli! Oli, Lynx. I un ariete que tinc per aquí que m'està tocant els nassos, però no tornarem a fer intro avui. Què tal, noietes? Qui agafa la batuta? Perquè jo tinc clar, Tu manes, tu fas a l'ordre. Jo faig l'ordre? Senyoreta, puc anar jo primer? Senyoreta. Oh, hi ha una petició? Teacher, Què? can I go to the toilet, please? Però jo primer. Va, tira. Digues en castellà, en català. Digue en català. Senyoreta, puc anar jo primer? Pues di, puc anar a fer pipi? Puc anar a fer pipi? Escolteu un segon, si els idiotes volessin aquest podcast no hauria la llum del sol. Ai, jo esperant a que tinguessis pipi per poder fer pipi. Però No vull. ja tens el teu gomet. Tira tu, va. Va, no és secret per ningú que jo vaig amb les modes. Ahà. I a mi la cosa no em crida l'atenció, encara que me les estiguin senyalant allà des de fa anys i panys, fins que un dia jo faig clic I de cop. I te surt una llum que diu tendència. Fuà. He de dir que a l'anime m'he pujat després. Abans que sortir l'anime jo m'havia començat a llegir els Grimorios. Però, ja que hem dit la paraula Grimorio, us vinc a portar l'anime de Atelier of the Witch Hat. En japonès no tinc collons a dir-ho. Hòstia, si en japonès no tinc ni idea com No es tinc diu. nassos. Jo diré que Cripiorio, perquè on estigui en Devi no hi ha res. Però bueno, que et toca anime. Tira, tira. Sí, no, la veritat. Jo d'aquesta senyora estic començant a portar-li tot el catàleg en diferents formats. Em fa falta que tregui un videojoc. Sí. Primer de tot, anem a pams. Història i dibuix original de Kamome Shirahama, de l'anime exactament amb el mateix nom que el manga, Witch of the Atelier of the Witch Hat. A Espanya és un manga que el tenim portat per Milky Way Ediciones, però avui el manga se queda de segon plano. Què li passa? Ja estan posant cares. No, que me sembla molt fort que tu portis alguna cosa de Milky Way. És el que estava pensant la Jinx, veritat. En veces la vida no és justa En vez i jo de tinc hiperfixacions. Hipòcrisi. Ja vaig dir. Hipòcrisi no. Hiperfixació és la paraula. Sí, i és normal, Però bueno, segueix. No et jutjarem. Estem amb tu. Setge jutjat. El tema està de l'estudi d'animació Book Films. I direu, què han fet aquests senyors i de més? Sum 100. I direu, què és este anime? Teniu el manga també publicat d'Espanya. Jo aquí no he vingut a parlar d'aquest llibre. Vale? És una història d'un gènere d'aventura, màgia, fantasia i m'agradaria dir que una miqueta de misteri. Molt. Recordeu que al nostre blog teniu una sinopsis d'Atelier of the Witch Hat, però farem un resum ràpid.
La història es centra en la Coco, que és una noia que és una apassionada de la màgia, en un món on suposadament hi ha la gent normal i els mags. La cultura popular diu que els mags neixen. Però els mags neixen o creixen? Ah! Magel. S'inicien... Són iniciats o no són iniciats, no? No us farem spoiler realment de què són els mags, perquè ja ens ho comentareu un cop vista la sèrie. Sèrie curteta, 13 episodis presuntamente. T'anava a Sense dir, hi ha acabar, molt per explicar, Per això dic presuntamente, anime curtet. Creuem dits per una segona, tercera, quarta, cinquena, sisena, setena, vuitena, novena i desena temporada. La història va per llarg, en el manga. Es va estrenar el 6 d'abril del 2026, que em sembla 6 del 4 al 26, em sembla una data preciosa. Sí, amb un 6 i un 4. Retrat. Però bueno, la història gira al món envers de la Coco, el seu camí en la història de la màgia, vale? I una cosa que m'agrada molt i que, primer de tot, que no ho he dit, la porta Crunchyroll, és que tenim la sortida dels capítols subtitulats alhora que els capítols oficials. Però com tu ho veus? Quin tipus de persona ets? Jo sé que doblat és molt bonic, però a mi m'agrada fer una primera ronda de VO i una segona ronda en anime doblat. De Bosse, diràs. Bueno, llavors fem la pregunta de saps qui l'ha dirigit, quins actors de doblatge hi participen i aquest tipus de coses. Senyora, jo no estic malalta. Senyora, a mi no em paga per estar malalta al cap. Aquí hi ha moltes coses que s'ha de dir de la Lynx. Està parlant molt de la Coco, tots sabem per què ho està veient, i no és per la Coco. No. Ni per Ni la ni Àgata, tampoc. ni per la Titània. Escolta'm un segon. La Lynx i els seus problemes amb els personatges secundaris. No, Vale. que secundaris. Què va? Té un color de cabell meravellós. No és el que tu et penses. Ah, té un altre. Ah, t'agrada? Pues li agrada el Papito. Sí, clar. T'agrada l'Oriugo? Vaja. Òbviament. Tinc Vaja. un problema I amb no els l'has personatges escoltat en secundaris. castellà, eh? I no l'has escoltat en castellà. I en castellà qui fa? Marzani. Que és el director It fits. Clar. de doblatge. ¿Y tú quién eres? No me suena tu cara. ¿Vienes de parte de alguien? ¿De Alaira? Yo soy una de las discípulas del profesor Kifri. ¿Qué? ¿Una discípula? ¡Kifri! Hola, Orugio. ¿Has terminado el encargo? Hem de confessar que la Jinx i jo l'hem començat a veure i fins que no va sortir el Papito, que dic jo, No van parar. no vam parar. Per tant, sabem que és No van parar. capítol 6. Sí. No, sabeu que sóc molt pesada amb els animes que porto? Perquè, insisteixo, i per fixació, però em sembla que l'animació d'Atelier, venint d'una productora o un estudi d'animació que poder no ha tingut els projectes més grans d'aquesta història, està tan ben cuidada, està feta amb tant de carinyo. Vull dir, el que ens agrada Estudio Ghibli en menor o major mesura, podem veure que la gent que ha animat aquesta història, independentment de la passada del que és el dibuix del manga, olor a Ghibli, l'animació, Sí, quan Sí. treballen amb l'aigua, sí. Quan treballen amb l'aigua, sí. però és que em sembla que està feta amb tanta cura. Òbviament hi ha escenes o personatges de fons que tindran major o menor pressupost. Amb un anime és el que hi ha, és el que passa. Però les escenes importants... Vull dir, és molt complicat a dia d'avui innovar amb el tema de la màgia a l'animació. Sí. Disney ho ha fet d'alguna manera o una altra, DreamWorks ho ha fet en el seu moment, però dins de l'anime és complicat innovar amb el tema de la màgia. I Atelier of the Witch Hat la fa d'una manera tan bonica. Sí. És que és que- per això té tanta popularitat aquesta sèrie. A més, l'originalitat de com fan els conjurs
I una cosa de l'animació que m'agrada molt també és que han passat, sabent que la Shirahama fa moltes trames, per dir-ho d'una manera, fa aquest delineat tan fi, i l'han passat al dibuix. Sí. I aquests moments de llibre d'aquests pop-ups que s'obren així... A contes, sí. Sí, com t'estessin explicant un conte que recorda, ja us he fet recreant la línia ghibliana, i que recorda un pèl al Ni no Kuni, quan tens aquelles escenes tipus teatre, amb l'animació que l'Ola va enllaçat amb com la Hangui, amb la trama de Shirahama. Si us fiqueu, hi ha animacions que es diguen que és molt neta i polida, molt colorida, però hi ha escenes que entre la trama de Shirahama ja està present, i t'hi fixes que està tot tramat amb les ratlletes i li dona per mi un volum i una màgia molt interessant. Entra la trama en el moment que li dona poder el puntet aquest de foscor que té aquesta història, perquè aquesta història estem parlant d'aquí llum, color i destrucció, però... És molt fosca, eh? És per lo que m'agrada. I espera't. És llum i color, és em perdó del que diré ara, però una caqueta ben pudenta envoltada en purpurina, que és el tipus de cosa que a mi m'encanta com a argument. La veritat és que sí, perquè la Coco és molt purpurina, que dius tu, en un món que és molt fosc i té moltes coses fosques, ja començant per els dolents de la sèrie, no? Són molt retorçats. Motius per als que veure aquest anime? El que ho dic jo. Ja està. No necessito més en aquesta vida. Tu mira't el tràiler, que no li fa justícia. No, no mireu el tràiler. No. És que s'ho mirin. No, és més fàcil donar-li al capítol 1 i ja està, i es farà tota la resta. De fet, he de ser sincera, un dia més la nena TikTok de la cultura pop. Atelier s'ha fet famosa dintre dels mons dels fans de Broadway perquè hi ha un meme amb una escena molt important on un dels personatges li pregunta a un altre personatge de manera molt inquisidora què és el que ha fet en realitat, que encaixa perfectament amb una frase del musical de Hamilton de Broadway. Ostres, Déu-n'hi-do, nena. Sí, la gent enganxa molt, Estic en aquest nicho jo ara mateix. Sí, vale, estàs en el nicho Broadway, no? També? Vale, jo porto anys al nicho Broadway, d'aquí no em baixareu, però el mem, la frase i el moment enganxen tan bé que és com... Anem. No vull sí, res més. El meme de... Sí, no? Aquest, no? I així està l'Àlex. De John Hamm. What are you, right? That you're going out of time. No diré res més. Absolut cine. I ja està. I ja ho tens tot? Sí. Pues Hangui, no t'enganyaré pas. Vinc a deixar-te l'última. Oh, un altre cop! Anava a començar, però no m'ha deixat. Saps què? Saps què faré? M'adormiré en aquest coixí que tinc aquí. L'has d'aixecar. No és un spoiler, mira. és un spoiler. Ja el L'has baixaràs. d'ensenyar millor, l'has d'ensenyar millor. Ja el Després l'ensenyo millor. Jo porto una cosa molt diferent, que porto molt de temps des de que va sortir amb ganes de... I, doncs mira, no enganyaré ningú, perquè em toca un videojoc i vinc a parlar de Pocopia. Vaja. Tens 10 minuts. Gata Surprise va dir mai ningú. Va dir mai ningú, però la veritat és que vinc a portar-vos, com sempre, dates curioses. L'heu de jugar, perquè l'heu de jugar, simplement. El hàndicap més gran ho dono ja, que és simplement que has de tindre la Switch 2. Si no tens la Switch 2, doncs ja començo ràpid i és l'única plataforma on està. I malauradament els usuaris de Nintendo que tenen una Switch no ho poden jugar, que no entenc per què, perquè perfectament el podien fer funcionar. Però, nenes, vinc a fer aquí la pregunteta ben fàcil del món. Pocopia, videojoc, seqüela-preqüela de la saga de Pokémon, fet per Game Freak amb Koei Tecmo. Tot molt bé, fàcil. Ja sabeu que és el Cozy Game de l'any, probablement. Sabeu per què es diu Pocopia? Perquè és poc a poc. Poco Sí, senyora. falpia. Això Perquè és... Pocopia. El propi Game Freak van voler buscar una cosa que precisament volgués arrossegar o la nana. Aquesta idea d'evolució de mica en mica, que per cert aquesta frase de poc a poc ve de paulatino. Us sona la paraula llatina paulatino? Sí, bueno, paulatinament, sí. És un nom de poble senyor estupendo. Doncs aquest Paco a Paco simplement és que precisament el que volen és que de mica en mica
tu siguent un Ditto que apareix en un món postapocalíptic destrossat, amb la teva bona fe, amistat i amb intenció de passar-t'ho bé i fer amics, doncs has de reconstruir diferents illes, diferents espais, en un món immens, perquè de moment jo no he trobat finit, i pel que sembla tindrem expansions ja confirmades. On què té de bo aquest Pokémon que no és un Pokémon? Doncs per mi que té la barreja més cosi del món, perquè és Minecraft, és Animal Crossing i té l'essència Pokémon que sempre agrada a tothom. La presència Pokémon té aquell puntet de màgia nostàlgic, romàntic, no sé què dir, que enamora i enganxa. Però és que tots sabeu que el Ditto és un Pokémon molt estimat. Sí, és molt maco. Apagadito. T'ha pagadito. No, el meu t'ha blandito. No, no t'ha blandito. No, està encendidito. T'ha encendidito. No, en el fons ho he de dir que el meu personatge es diu Tullidito. És molt divertidito. I per què m'agrada el cozy game i trobo que és una cosa especialment divertida? Perquè és això, és la gràcia de dir comences a jugar i poden passar 15 hores i la sensació és que no han passat cap. Però arribes a aquell punt de relaxació mental, desconnexió mental i que gaudeixes per gaudir, que jo crec que d'avui en aquest món tan frenètic ho necessitem. I la Jinx es perd. I jo em perdo I sí, molt. Jo no evoluciono. Jo he de dir que personalment si us he de vendre com el videojoc és més fàcil que agafeu xarxes socials i veieu les creacions que ha fet la gent, perquè la gent és La gent no meravellosa. està bé. No, no està bé. Però a mi això em dona ansietat, també, eh? Me sembla a vegades massa. La gent... Bueno, té un cap que em miro, Però és massa. O sigui, És jo he massa. vist construccions de fer l'opening de Dragon Ball Z, l'opening de Bola de Drac GT, amb cançonetes, perquè clar, tens una vagoneta, al costat fiques terra que fa sorollets que són notes i la gent és màgica, sap música i crea la seva banda sonora i és meravellós. He I sa vist programació. construccions brutals de tot tipus de sèries a escales immenses, ja siguin des de la pròpia saga Pokémon, amb Samus, amb un Riley brutal, no sé si sabria dir que és la cosa més bèstia que he vist. El que passa que és infinit i la creativitat de la gent no té límit, perquè he vist pous i bases secretes espectaculars sota terra, he vist... La gent no està bé. No hi ha finit, és que, o sigui, on arribi la vostra creativitat i la vostra paciència, aquest paco-paco, és allà on arribareu. A partir d'aquí, simplement, vols jugar a la teva manera que tu vulguis, ja sigui creant el teu món perfecte, intentant trobar els teus amics Pokémon que vulguis i anar fent. I recordem que, de moment, hi ha més de 1.000 Pokémons i potser haurem vist una centena, que crec que no arriba. Quants n'hi ha ara, com en la primera versió, se sap? Els Pokémon pots trobar? No ho he vist, però sé que n'en seria alguna cosa. Està confirmada nova expansió, que n'han dit si serà Mochinan o no. Home, Potser la primera no. la primera Potser part sí de casa. O Sí. potser si tens l'online no. Això podria ser. Que això no ho han fet amb l'Animal Crossing i és molt Nintendo. Jo crec No me que sembla malament. La primera jo crec que serà la primera dosi gratis, després les voldràs, és lo típic. La primera te la regalo, després tu solet ja vindràs a mi. 100%. El preu doncs no és econòmic, és Nintendo Switch 2, o sigui que si vas rascant, l'oferta més bonica que he trobat són 60 eurets. És el que potser... Per mi el handicap més gran és que només estigui a Nintendo Switch 2, perquè jo crec que amb el... O sigui, és un handicap i alhora no, perquè amb la tonteria va sortir el 5 de març d'aquest any. Ja veieu que estem a juny i portem més de 4 milions de còpies venudes, es diu ràpid, I poques em semblen. Com han sapigut tocar el botó, per dir-ho d'una manera? Sí. O sigui, que és molt fi, és com molt tendre, molt maco, molt senzill, no? Per dir-ho d'una manera, perquè s'han dit que se converteix en aquest ninot, no sé què, però et fiques i t'absorbeix, o sigui, és una passada. Bueno, La fórmula era fàcil, també t'ho dic.
Sí, Per no, mi almenys perquè jo recordo que a l'inici les crítiques no avalaven gens el joc. Jo simplement sí que vaig veure que per mi sí que ho era un tipus de joc que jo necessitava. També he de dir que no sabia fins a quin punt m'emmerdaria i va ser dur, A l'inici va ser cotxungo. Molt feliç, però encara arrossego coses pendents per fer perquè dedicava més temps al Pocopia que a la meva vida adulta. Però no passa res, soc feliç igual. I has deixat de costat a l'Stardew Valley ja, o no? Sí, he d'admetre que em vaig quedar allà... És que amb l'Stardew Valley em va ficar por. Perquè em vau donar un timing. No, em vau ficar por al cos, perquè jo el que tenia era una pressió. No arribo, passa els dies, jo vull farmejar, no vull fer el que em dóna la gana, i em vau ficar una pressió que al Pocopia no tinc. No tinc pressa... Seràs el calaix de la Hangui, t'aviso. No, Em ficaré el calaix de la Hangui tu mateixa. No, perquè... O sigui, és com molt... Ai, que sobrada, però és veritat, a l'Stardew Valley jugo a la Nintendo Switch, al sofà amb el comandament, a la Switch 2, ho sento, vaig amb el comandament normal amb la tele del menjador. Llavors, a l'hora de jugar ni puc jugar tant ni sempre perquè és la tele del menjador. I l'altra més petita és simplement que com que la base, no tinc totes les bases ficades, tinc una i predomina Switch 2, per tant, la Switch 1 la carrego de tant en tant i m'ha d'agafar aquell puntet que l'hagi carregat per jugar-hi. Quanta pijaria junta. Sí. Però, a veure, nena, que no estic sola, perquè la Hangui pobreta meva, que és de Nintendo, no el té, però em sembla que la senyora d'aquí sota sí que el té. Sí, i va aquí i està fent aquí la cara com que no va la cosa amb ell, ja saps? Que jo a Stardew Valley me l'he passat diverses vegades. No estem parlant de les finals. No. Jo porto estona parlant d'aquest senyor. He de dir, Stardew Valley no. Això a mi em va caure, jo no ho vaig demanar. Ja. I com va? Pues ja m'he acabat, m'he passat la història principal i tinc tots els mons amb totes les bases. Tinc totes les quests fetes i tinc quasi tots els Pokémon. Mira, jo el tinc de sortida i crec que no portaré ni la meitat, perquè vegem els diferents tipus de persona a l'hora de jugar. Bueno, hi ha gent que prefereix jugar a dormir. No, la Jinx sempre és de voltar, mirar, s'ho prenen molt. És com el tutorial que va fer 10 hores del tutorial de... És que no té per molt de Déu, No té per... És que jo que ni vaig... O sigui, no. Però això de Wild van ser 15 hores de tutorial. Em fot un tret. I intentant trencar el joc, intentant fer coses impossibles. Sí. Quan era tot més senzill, però jo sóc així. Quan és l'únic moment de tot el joc que has de fer el que te diuen i després ja pots fer el que tu vulguis, com si vols anar directament al dolent, saps? Però, bueno, aquí cadascú. Però a mi m'agrada intentar troncar el joc. Aquí no pots passar, Sí, vale? sí. Pues jo intento estirar el finit. Bueno, jugant amb tu, que ens vas ensenyar el Pocopia, vam intentar trencar el joc, si te'n recordes, i el joc va dir... Veus? Amiga, no invente. Jo sóc una miqueta Sosuke Aizen, intento trencar límits, però... Ui! Vaya! Ui! Has vingut a parlar del teu llibre. No, això va arribar en un altre mandarake. Nenes, jo sí que vinc a fer no lo de la links de l'heu de mirar per què ho dic jo, és ho necessiteu, o sigui, hi ha dos tipus de persones. Les que saben que necessiten Pocopia i les persones que no saben que necessiten Pocopia. Ja està, a partir d'aquí, vosaltres mateixos decidiu quan voleu ser aquelles persones que saben que necessiteu Pocopia. I ara, Hangui, ve de temps. Què ens vens a explicar, filla? Ja veuràs los raros. Jo estic contenta, Jo estic molt contenta avui. Jo anava a començar, quan van dir, toca Mandarake, te toca manga, volia portar Zero de Sol i Luna, de Daruma Matsura, ¿vale? Però després vaig dir, i si porto el webtoon Under the Oak Tree, que m'agrada molt i és molt xulo. Però clar, després vaig anar al Saló del Còmic i em vaig vaig comprar Viajes de Akirie. Això arribarà, No sé per aquí, però això... I ha d'arribar, arribarà, la següent segur que arriba. Que és un volum únic, que és supermaco, és la de Rani... El Mundo Gris. Però vaig agafar una miqueta d'enveja de la Jinx en la tertúlia passada i vinc a portar... És que... Saiyuki. És que, senyora... És que... El punt de llibre no enganya, No, el punt de llibre és un punt de llibre de... No, per on vas de Saiyuki no enganya. Home, t'has de dir que dic, hòstia, has de fer el Mandarake, vaig a començar a llegir-ho perquè, clar, això
S'ha de rebufar. Des de jo 2004 no me'n recordava... Han passat de 22 2003. anys. Faig aquí un remember, vale? El 2004 Bangaline va portar tota la història de... tota la història de Seiyuki. A més, va portar Will Adapter, que era una altra història de Kazuya Minekura, que és l'autora, que a més és molt divertida perquè l'autorretrat que se fa aquí dintre és boníssima. I, bueno, a mi m'agrada dir Seiyuki, que és el BL del viatge de Son Goku, d'acord? És completament, i crec que poca gent, si El coneix l'obra, Dragon ho Ball. dubtarà. El BL de Bola de Drac, d'acord? O sigui, Bueno, però molt agradat perquè voleu fer la referència cavernària, que és viatge de l'est a l'oest. ràpidament, hi ha un món on viuen els yokais i els humans, vale? Els yokais són aquests dimonis, d'acord? S'ho tira una miqueta com a la cultura japonesa. Si tens un podcast Però- on vas parlar una tertúlia. Sí, per això t'he dit que aquesta història se tira una miqueta a la cultura japonesa, però ve a ser basada en la cultura de la Índia, d'acord? Que és aquesta llegenda del viatge de l'est a l'oest. Bueno, un sacerdot, d'acord, li envien perquè explori i vegi per què els yokais de cop i volta van contra els humans i se'ls carreguen, vale? A mansalva. Piu, piu. És un manga molt fosquet, és bastant, com dir-ho, sanguinolent, d'acord? I surten mugrons. Oh, Surten mugrons! O sigui, jo l'estava llegint i dic, ja no se fan mangas així. És veritat que hi ha molts mangas o obres que directament els mugrons no existeixen. A més de que surt un déu, vale? Perquè surt un déu, que ho has de mirar, que es diu Canceón, vale? Canceón és qui envia el sacerdot, no? En Genzo, a explorar tot això, i és intersexual, jo ho fico així, és intersexual, d'acord? Aleshores tenim una història d'aquesta llegenda antigua, budista, amb uns sacerdots, amb yokais, amb un tipus de déu, que és en Son Goku, d'acord? Amb una miqueta de modernisme, perquè van amb un jeep, el sacerdot porta pistola, d'acord? Ai, Porta sí, un revòlver. és veritat. Sí, surt És a la veritat. portada. La pistola i no la Porta un utilitza. revòlver, d'acord? Porta una senyorita. Sí. I vaig a presentar els personatges, d'acord? Ja, és que mira-la. Mira-la. Amb el Hola. meu coixí de Seiyuki, d'acord? Qui ens escolta, estic ensenyant un coixí de Seiyuki, d'acord? Aquest és en Genzo, aquest és en Son Goku, aquest és en Chohakai i aquest és el meu primer husbando, que és en Shagoyo, Sí. d'acord? O sigui, Per què serà? Per què serà? Vale? Són un sacerdot, dos yokais i un mestís, que és en Shagoyo, d'acord? Mig yokai, mig humà. I és això, és un viatge. El Distrito Manga ha portat això en volum doble, me sembla que és un 2x1, un 3x1. Són en total 8 volums normals, o sigui que me sembla que fan com 4 o així. L'edició l'has de dir que està molt bé, és tapadura, que costa molt. No és gaire car, ara no Dóna me'n recordo el gustet. preu, No és gaire car, està molt bé les pàgines i, bueno, i al final tens una miqueta de notes de traducció, d'acord? I una miqueta d'il·lustracions. Bueno, val a dir que aquesta obra sempre es venia molt millor amb les seves il·lustracions i els seus El openings de l'anime. El dibuix és super 90, no sé si li agradarà a la Lynx, vale? Jo no Però estic aquí clar. per jutjar. Però clar, és que, a veure... Està bien, I like it. Està bé. Al principi comença una miqueta, que fa una miqueta de mal al dibuix, però la història està molt bé i jo penso que és una història que s'ho podria haver estirat una miqueta més per aprofundir una miqueta més els personatges. Però tornem a la nostàlgia, és una edició molt bona, penso que val la pena tornar-la a tindre, perquè Mangaline, bueno, ja ha quedat molt antiga, 2004, sí, ja La són seva més de edició 20 estava anys. xula, amb aquelles sobrecobertes, Sí. amb el brilli-brilli, que també portava la il·lustració. Estava ben parida. Passa que ho Estava ben tenien parida. descatalogada i allò necessita recuperar-se amb una nova edició. Necessitava una miqueta de carinyo, la veritat. I no sé la decisió que ha tingut Distrito Manga per portar això, la veritat, perquè ha sigut una miqueta... Portem Seiyuki i és un... Ostres! Ok. Ok, d'acord. Però està molt bé, perquè, bueno, he dit que és un BL, ¿vale? Però és un BL encobert, que dic A jo. veure, ¿vale? és No és un un BL BL. encobert. Encobert. No, Wari no serà. Sí, és un... Color raro.
És un free. Free són 4 nois que neden, no? I hi ha xipeig. Doncs aquí hi ha els mateixos xipejos. I ja està. I cadascú té el seu husbando. Sí. Sí, perquè ho tens tot, Tens el borde, tens el que li agrada molt menjar, que és el Son Goku, tens el pervertit i tens el calladet, que sempre somriu, però per dintre està podrit fins al final, o sigui... Com tot bon calladet. D'acord? Estan morts per dintre. Està molt bé, perquè la història està molt ben construïda i ja t'he dit, podries tirar-se el que volgués. Així que, compreu-se Yuki, que mola molt. Doncs fins aquí, jo penso que... Ostres! Què? No m'ho crec de lo bé que hem anat de temps. Ens ha quedat apanyadot, Apanyadot. Sí o què? Quan Sí, hem trigat? passa que he de dir que és el primer mandarake que recomanem perquè ho dic jo i s'ha acabat. Me sembla molt correcte. A vegades toca. Sí, no passa res. I és important saber que tindràs coses clares perquè s'ha de recomanar i no passa res. Però... Hola, Ària. Tinc bigoti. No, més que bigoti, jo crec que fa justícia aquest bigotot que tinc per començar a donar pas, que ara ve una tertúlia timonejada per la nostra Hangui. Potser et surt una miqueta de bigoti, la propera tertúlia. Potser. A mi segur. Soc de bigoti fàcil. Per tant, passem a la següent secció. Propera parada, la tertúlia. Hola, gent. Avui, en aquesta tertúlia, venim a parlar sobre la sexualització a la indústria del manga i l'anime. O, com tots coneixem, el fanservice. Per començar, la sexualització a l'anime, sovint entesa com a hipersexualització, es defineix com la tendència a ressaltar les característiques físiques del personatge de manera desproporcionada, per així atreure audiència. Anem a veure uns exemples. Aquesta pràctica ha viscut una evolució molt marcada al llarg de les dècades. Durant els anys 60 i 70, la indústria mantenia un enfocament purament familiar fins que autors com Osamu Tezuka i Go Nagai van introduir els primers continguts madurs i van assentar el gènere ecchi. Després, la veritable explosió va arribar als anys 80, amb el format de vídeo domèstic, que va permetre esquivar la censura televisiva i així donar pas al naixement del hentai i una creixent obsessió eròtica cap a l'estètica en 2 dimensions. Més endavant, als anys 90, en plena crisi econòmica, el fanservice es va institucionalitzar com una eina comercial estratègica per vendre merchandatge en sèries d'èxit, com Evangelion, que tots la coneixem, mentre que es consolidaven gèneres basats en fantasies com l'òrbita harem. Tots recordem sèries també com Love Hina. Amb el canvi de mil·lenni, durant els anys 2000 i 2010, la digitalització va massificar aquest mercat i va aparèixer el fenomen moe, que barrejava la tendresa dels personatges amb la seva sexualització. Un tema que ha donat molt que parlar. Actualment, en ple segle XXI, l'anime es troba en un punt de consistència i forta polèmica. La globalització i les plataformes de streaming han xocat amb els debats internacionals. I aquest tema tan candent a les lladres ens encanta. Propera parada, la tertúlia. Molt bones, noietes! Benvingudes a la tertúlia. Com esteu? Estic intentant fer no rimes mentals, perquè no tinc 5 anys. Avui vens així amb les neurones fresquetes, no? Pel tema. Bueno, si igual si fresqueta, endavant. Ha fet un rebobinar 4 o 5 anys. I tu què, Gins? Què tal? Bé, amb ganes de tindre vacances, però encara no veig data. I el tema avui m'agrada, a veure què arriba. Jo crec que pujaran les temperatures. És un tema molt adequat ara per la calor, potser. Si no, serà un clickbait meravellós, segurament. Bueno, per si algú no s'ha enterat o s'ha saltat la càpsula en la introducció de la tertúlia, anem a parlar de la sexualització a l'anime i al manga, aka al fanservice. Música dramàtica. Què penseu? Que l'altre s'ha preparat i tot. Sí. Però no sé què m'estàs parlant. Ja sé. Vale. Veiem aquí que hi ha fans del fanservice.
Què penseu que és la sexualització? Com ho diríeu? És una obsessió. És una obsessió? No, Amor. Se llama obsessió. Vale, jo personalment jo crec que per molts casos, i en aquest cas de les tres la més clara potser en aquest moments és la Lynx, és una obsessió. No, perquè és una necessitat fisiològica que tenim de fer que dos personatges atractius sota el canon de bellesa, a banda facin. Per tant, això Però això seria és per el- tu la teva definició de sexualització. No, això El no és la fanservice. sexualització. Això és el xipeig. No, perquè no xipejaràs precisament a dos personatges que no estiguin sexualitzats, fes-me cas. Vull dir, desgraciadament, el fanservice i la sexualització van de mà. Sempre. Que li diguin a fanfiction, llavors. O sigui, el fanservice és la sexualització, però el xipeig, juntar dos personatges que romànticament no surt a la història, és un altre tema, és una altra cosa. És l'obsessió autèntica per mi, Perquè Que li diguin a Haikyuu no està... fanfiction. En Haikyuu no estan sexualitzat i hi ha un xipeig marrano. És la Lo de necessitat... Haikyuu és Bonic. delicte. Eh? Lo de Haikyuu és delicte. Començant primer per aquí. Que no. Són dibuixets. Bueno, el tip i la definició és la tendència a representar i destacar característiques sexuals de manera desproporcionada en personatges ficticis. Això és la sexualització, Així és per manual. Clar, és que jo a mi cosetes em perdonareu i en aquestes tinc el tendència que a mi el food porn m'alimenta, per tant tinc un puntet que, per exemple, en Food Wars jo tinc sentiments que no sempre han de ser personatges o persones. Amb el menjar es poden Bueno, fer coses. Amb això entrarem amb el tema, perquè clar, quan és bo la sexualització? Si el fanservice, hi ha moments que està bé, hi ha moments que no està bé, però bueno, això ho anirem parlant durant la tertúlia. Primer, per anar ficant-nos en tema, com pensa que afecta els dissenys de personatges? O sigui, afectar és fàcil. Si tu vols sexualitzar, òbviament li donaràs més atributs, els seus propis atributs, del que vulguis destacar, tot i que hi ha personatges que no ets en fer res, perquè un Kakashi va més tapat i li veus només un ull. Però passen cosetes, perquè després Però això arriba no un Alex, mira, aquesta cara, Però aquest somriure, que és, pròpiament el dibuix no t'aporta res, ho fas tu sol. Hi ha vegades que sí que t'ho fa el dibuix. Òbviament això jo crec que a nivell de dibuix es nota molt més en personatges femenins. Que el que li passa a la Nami i a la Robin, després del time skip podíem parlar-ne. Podíem parlar-ne. Aleshores, tu penses que el Kakashi està sexualitzat? O és Sí. l'atracció? Sí. Vale. O sigui, Jo veig cada línia de sexualització que quasi. Cada una. com estaria sexualitzat el Kakashi? Perquè el Kakashi és un personatge... O sigui, a més que està És que- tapat... Per mi no és simple, la sexualització no... O sigui, òbviament, en un 60% és com dibuixes el personatge, Ah. però hi ha certs caràcters o certes veus, sobretot, tu pots tenir un personatge en manga que quan el portes a l'anime s'hipersexualitza. Jujutsu Kaisen és la T'anava a versió dir, més dic, clara a de tot això. veure què passa amb Manami, que no fa res, el pobre home. Vull dir, hi ha certes veus que, certs personatges que ja no és l'estètica, que també va mudat de cap a peus. És l'actitud, és buscar-li el seiyuu adequat. Vull dir, anem a posar-nos ja, anem a venir a Catalunya, el Seisho Maru, sense la veu del Di Blasi. Però Seria el això- mateix. Això és fer-lo atractiu per mi. Sexualitzar seria com ficar-li un paquet més gran, que les perspectives siguessin en contrapicat, Però és que se li marqués el cul. si Shomaru només t'ha de dir hola. Ja, però jo Clar, crec... no et dirà hola, et dirà hola. No és el Hem de mateix. partir de la base que hi ha dos tipus d'hipersexualització. La femenina, que són les flash panties, són aquests contrapicats. Em perdonaràs, un contrapicat d'un bon Jan, jo això no ho vull veure, gràcies. Vull dir, si Bueno, vull veure l'ullet d'una persona... En el BL, bueno, en el BL el trobaràs. Jo trobo que en un BL sí que tens sexualització.
en un Omegavers. No és el mateix, Hangui. Perquè, desgraciadament, estem en una societat en la que la figura femenina és molt més voluptuosa. Sí, això sí. En un BL, et fan els pectorals d'un home molt més grans i et fan l'escena meme de la pitrera marranera. Però no és el mateix. Vull dir, una cosa és la hipersexualització d'un home dintre del món del manga anime, que ja no és només que veiem el títol a l'aire. És la veu, és un disseny, és una actitud i el d'una dona. A les pàgines manga els homes es noten les mans. Aleshores, tu trobes que el gènere ha canviat una miqueta i la sexualització ha passat d'estar de gèneres com el shonen o així, que hi ha molta sexualització, no? Els harems, els moes, tot això, i ha passat una miqueta que per emfatitzar, per atreure audiència femenina. Jo crec que sempre a la gent li ha agradat la hipersexualització, sempre hem estat allà. En els perfils masculins, on diguem que potser va destinat a un públic femení, jo crec que abans no es donava tant. I era però perquè sense voler. I ara simplement no es vol evitar, perquè ens entenguem ràpidament. Personalment, a mi la sexualització a bola de drac a nivell masculí, és a dir, una atracció cap a un Goku, un Vegeta o qui us vulgui, no es ve donada per com està presentat el personatge, ni tan sols la veu. En canvi, una Bulma, qualsevol una 18, sí. Ara, passem a altra cosa, agafem el propi One Piece. Saben com juguen les cartes amb el One Piece, amb el Zoro i amb el Sanji. Sap quin perfil agrada i sap quins són els atributs de cadascun d'ells. No necessiten més. I amb el Lau. Ui, el Lau. Podem parlar de la figura de ceràmica que van treure, sisplau? Es va esgotar. Recordem que això és que dona per fora de guión, perquè podem fer el fora de guión de com es va esgotar aquella figura de ceràmica. Ho anem a explicar. Per la gent que no ho sàpiga, van treure el Trafalgar Law, personatge de One Piece, d'acord? Que té el poder de la Ope no Mi, que amb la mà la fica d'una manera concreta, amb els dos dits així aixecats. Era un portaincens, no? Sí. Ho dic bé? Era per ficar les barretes d'incens. El palo santo! D'acord? Aleshores, va sortir la ceràmica, es va esgotar, però no es va esgotar perquè la gent volgués que la seva casa olorés bé. O sí. A mirra. Saps? Sinó perquè volien un xàmbal. I, bueno, internet va explotar, tothom preguntava si la ceràmica era perillosa. Escolta'm un segon, si alguna cosa hem après d'internet, que internet es ficarà pel forat que pugui l'objecte que pugui. A veure... Que li diguis si no el pobre Vaporia. No sé si perquè Chiroda està una miqueta, com es diu, cohibit per la seva dona, que li agrada el Trafalgar Law. Penso que els personatges de One Piece, sobretot després de Post-Time Skip, han fet com un salt de... tirant cap a l'audiència femenina perquè penso que pensen que tenen mercat. Per exemple, en Zoro, no? Sempre ho direm, i amb el live action es veu molt amb el Mackenzie. I el Trafalgar Law... ostres, les últimes imatges, les últimes parts del One Piece, la samarreta de tirants, els tatuatges a la vista... Jo penso que aquí... I el crossplay de Trafalgar Law, que també es pot dir a dia d'avui, és interessant. És veritat. És veritat. El crossplay de Trafalgar Law, que això és ja per qui vulgui. Per tothom. Per tothom. Per tothom. Això és per tothom. Aleshores, ja entrant en aquest tema, on trobeu que vosaltres hi ha més sexualització? En un gènere específic d'anime? Home, jo crec que en general el gènere shonen per trobar la sexualització de personatges femenins és com la mestra clau. Ja en els anys 90 i abans ja es trobava. I abans ja es trobava, però podem dir que des dels 90 fins ara pots dir que això ha anat i encara que ha anat millorant. És més, un dels punts forts i crítics que, per exemple, perquè la gent d'aquí ens ho pugui entendre, si el 3CAT hi ha sèries que rebutja és, per exemple, perquè tinguem aquest tipus d'hipersexualització o aquest moment flash panties o alguna coseta així que diguis, escolta, jo això per un públic infantil no ho vull, com podria ser un Fairy Tail, un Food Wars, un Shokugeki no Soma i altre tipus de sèries. Bueno,
ja hi entrem en més altres coses. Que sí que és cert que aquí han arribat coses que ja passaven, perquè amb l'Ojina teníem un bonic harem, que teníem tot el tipus de perfils, i si voleu parlar de sexualització, o sigui, tenies tots els tipus de personatges femenins perquè poguessin escollir qui vulguis, perquè tens la més moe, o sigui, més infantil, a la més picaresca, més madureta, que podria ser la Kitsune, o sigui que, més o menys. Sí, això va passar, no? Als 90 va començar a haver una hipersexualització en l'anime, d'acord? Tenim Golden Boy. Ui. Tenim l'anime... Vale. Golden Boy és, per mi, la sèrie hipersexualitzada, a més, amb èmfasis. Bueno, amb motiu, o sigui, ja va amb motiu, destinada. o sigui, volien fer una sèrie hipersexualitzada i la van fer perquè és un noi, darrere de, no sé si són 4 noies, d'acord? I passa de tot. Bueno, la càpsula surt un trosset. I ja cap als 2000 ja sí que surten els harem i el gènere moe, que puja de nivell. Sí, potser Ja no entrarem sabem, aquí bueno. en el moe, ¿vale? Perquè com tampoc arriba massa aquí, i per no potser És- tirar sí, massa, però- potser... Sí, el tema del mo és de vegades fins i tot, si parlem de sexualització, posar desagradables. Bueno, És desagradable, però existeix i s'utilitza. No ressaltant atributs, però sí amb les posicions exagerades, no? Els sorolls. jo crec que també el tiraria cap a tipus de tertúlia, i no el ficaria aquí, però que existeix. Sí, i és un tipus. D'acord, aleshores pensem que la sexualització està sobretot en el shonen, però clar, hi ha sexualització també en el shoujo, penseu? Últimament. Escolta, Montse, i últimament, i sense l'últimament, Fushigi Yugi. Sí? Penseu que hi Ayashi ha no Ceres. Home, Home, a veure, des del primer moment, el personatge Noriko jugava molt, en Hotohori era espectacular, de com ell s'atribuïa lo guapo que era i com deixava veure els seus atributs de la seva melena llarga, el seu pitram i lo fort que estava. Però jo crec que no entro tant en una sexualització, crec. Simplement és jugar amb els atributs, no entrem tant a saco. bueno, si és Bueno, un però- shoujo, juga amb els atributs, però si et fan exactament el mateix en un shonen no hi ha problema. No, al contrari, és simplement que juguen diferent tipus de cartes. No és el mateix parlar de la sexualització perfectament de Fushigi Yugi, que potser el que tens a Shokugeki no Soma, que és, o sigui, allà tothom entra en orgasme mentre està tastant un bol d'arròs, o sigui, són coses diferents. Jo penso que sí, o sigui, el shoujo com a tal... Bueno, tenim... Jo penso que... És que depèn com vegis la sexualització, no? Per exemple, a Pichi Pichi Pitch, que és un manga que es publica en una revista de nenes, d'acord? De nenes, no està sexualitzat, però té un punt pujadet de to, no? Sobretot la part d'Aqua, Pichi Pichi Pitch Aqua, perquè ja comença aquest noi, no sé com es diu el protagonista, m'ho dirà l'Alix. En Kaito! Kaito. En Kaito, vale. Ho dirà l'Alix, aquí, ella. Sí, ja ho ha dit Ella. ella. He dit l'Alix. Ja pujava bastant de to i es veien coses ja bastant... Però Sí, no? aquest tipus de sexualització, si m'apures, ja la trobava a Sam, i vaig a tirar enrere, i amb obres manga, a Motohagio, Lady Oscar, aquest tipus de coses. Ja també trobaves que amb la figura masculina es jugava d'una altra manera. Sí que és veritat que era tot com molt més atractiu, subtil... I en els TLs que diem, que és el manga pujat de to eròtic per noies, per dir-ho d'una manera, penseu que hi ha sexualització? Però des de l'inici al fi. Perquè sí, potser Sí, s'està però perquè ficant tot els està auriculars i buscant, estan vull dir. jugant amb la sensualitat, o sigui, allò que anem a compartir un auricular mentre escoltem la mateixa cançó i estan jugant. Vaig agafar un pòsit mentre estic un orgasme. Ojo, no confonem sexualització amb moments tensos o moments atractius, No, per dir-ho d'una no, manera. no, La no. sexualització és exagerar per atraure. Aquí mateix, Jo o sigui, si jo agafo un auricular te faré té. I en canvi Sí. puc fer t'ensenyo el meu cantó, tu trec, tu dono, i tu agafes... O sigui, pots jugar, clar que pots jugar. Estic pensant, a mi això em fa una persona a la vida real i l'acabo fent. Aquí és on vaig, per això dic que l'escena per mi sí que ho està, perquè tu de normal agafaries un auricular i diries té. I ja està, i l'agafaries i ja està.
perquè amb l'edat que tenim i amb tot el que hem vist i hem tingut que veure, perquè no teníem més per veure, tu ja saps què escollir, i tu ja saps quina sèrie no t'agradarà perquè ja veus per portada que allò tirarà el que tirarà. Ja, o al però revés. un segon, perquè ha arribat un punt que això és una arma de doble filo. Perquè ja hem vist tanta morralla que ja estem insensibilitzats a segons quines coses. Sí, és veritat. Vull A mi dir, encara m'avorreix, Hi ha coses que dius, en Bé, sèrio? i també et diré que hi ha coses que t'avorreixen de lo soft que arriben a ser. No enganyes Sí, a ningú, el Hangui. Perquè ens enganyem. O sigui, tu t'agrada molt Sailor Moon, però a tu Sí. t'agradaria que hagués de tot un punt més. I recordem que en Mamoru és un senyor d'uns 30 anys i la nena, la Bunny, és una nena de 16. Ojo, Sí. un perill que hi ha delicte. Bueno, però això, mi- això és un altre tema, això no és sexualització. Ja, això és, Sí, és veritat que ens anem, Això és a Janna Lladre com es Kamikaze, a Igual. mi em deuen coses, des de fa molts anys. És veritat. Un nou anime, necessites un nou anime. Veritat que No. la fadeta tenia un toc? Sí, La i fada, Arina Tanemura és una cosa que tendeix molt a fer en els seus personatges. Tens uns protagonistes principals que són tots iguals, perquè per molt que em vulgui dir això, les coses com són. Tens la Maron en 17 universos diferents, tens el Chiaki en 17 universos diferents, exceptuant a The Gentleman Alliance, que aquí sí que veus una miqueta més de varietat, però després tens el personatge hipersexualitzat. A The Gentleman Alliance, la Heine té el seu moment de hola, soy Maron, i de cop una cintura i un pitram que dius, disculpi senyora, això no estava abans aquí. Vale, però hem de recordar que Arina Tanemura fa doujinshis. Ja, però The Gentleman Alliance no és pas un doujinshi. Ja, No, però és una senyora que té una tendència. Clar. M'entens? És el que deia la Jinx. O sigui, Hangui, a tu t'agrada Sailor Moon, però oi que t'agradaria una miqueta més? Clar, perquè és que ja tenim una tendència, saps? Aquí és on És vaig com els una micona peliblancos. cap aquí. Bueno, I que en el escolta'm, fons, digues. Han dicho peli blanco en la sala. No, deixa'm abans d'arribar als peliblancos. Arriba. Que en el fons Digues. la sexualització en els personatges és un recurs narratiu que fins i tot a Bakuman ja t'ho explicaven que era en plan ho necessita la teva obra. Però és que jo estic amb el Dragón i el Camaleón, que és la nova obra que vaig recomanar a l'anterior Mandarake, que em va tocar manga, i és que allà tornava a sortir el tema que en plan és un recurs narratiu necessari, sobretot en el tema dels shonens. Que la resta ja sí, però d'una altra manera. Per tant, estem en un recurs que funciona, però igual que funciona explicar la vida dels pares del personatge protagonista, ja sigui a Naruto, a One Piece o a Bleach, o a Dragon Ball, on tu vulguis, i una altra cosa és treure la varietat flash. Ostres, allà és un recurs narratiu, simplement. Això és la següent pregunta i el següent punt de la tertúlia, que és un recurs narratiu o és una distracció? Perquè, clar, hi ha moments que va molt bé, vale? Shokugeki no Soma, penso que hi ha molta sexualització, però hi ha un punt que és hasta divertit, que és fins Clar. divertit. Perquè, clar, quan proven i se li treu la roba i arriben a aquest orgasme de paladar... Bueno, ho fan amb gràcia. Jo et penso que Shokugeki no Amb Soma és gràcia. una cosa que es fa amb gràcia. Perquè tens, o sigui, està... Jo ara parlo en el moment de l'animació, perquè en el manga és veritat que li falta un puntet perquè sigui tan atractiu. L'animació és bonica, és dinàmica, està ben feta, però a sobre està feta amb gràcia. Llavors, vulguis o no, és que t'atreu el somriure. Tu ja no mires tant la sexualització, sinó el somriure i la comèdia, com has plantejat abans de... Però és comèdia? Doncs sí, a vegades és comèdia i et dona aquell gir inesperat, que tu estàs en una cosa seriosa, et fa el gir, t'atreu el somriure i després ja tornes al teu lloc, però ja t'ha fet allò el canvi. 食べてみたい。はい スルメの蜂蜜漬けだよ。スルメの風味が間違った方向に変貌を遂げ、体中をまさぐられるようなまずさでした。 És que és el meu punt. Per exemple, hem parlat al principi de que el shonen és la base una mica dels personatges sexualitzats, però en molts shonen contemporanis
i parlarem dels 90 cap endavant, ¿vale? És l'alivio cómico que es diu en castellà. Sí, Anem a posar l'exemple a Naruto. està molt bé. Tsunade és un personatge que està sexualitzat. Sí. No, què? En sèrio? No sé, Bueno, no sé, és que no ho he vist, no ho he vist mai, mira. Perquè com té aquest pit, Ja està. no ho he vist. Perquè és rosa, no? Està sexualitzada. I perquè té No, però pitram. és veritat. Sí, perquè té... Dos bons motius, digueu, té dos bons motius. Està carregada de pit, pobreta. Ja, però alhora, en els moments de tensió, les bromes que li feia Jiraiya eren l'alivio cómico. Sí. Vull dir, Clar. perquè hi ha altres personatges de Naruto que es podrien sexualitzar perfectament, i no és un gran exemple. A Ino mai li has vist més enllà de la panxa. A ningú li interessa. I bueno, té el seu mercat, No. Jinx. Bueno, ja Sakura, no? Sí, la Tenten segur que té el seu mercat, i la Tenten també té el seu mercat. Tu no et mous pels llocs d'internet on passo jo a vegades. No cal, la veritat. No cal. Vull dir. Però és que parlant de shonen, si vols t'explico la història i la gràcia de la granoteta que tothom sap. Bueno. Que poc necessari o què necessari, per altra banda. Ah, És que això... Bueno, després també tenim Golden Boy. Golden Boy està fet expressament el que hem dit abans, no? Aquest noi, la sexualització, dones molt potents, no? Pues, escenes gràcia. molt potents. I jo ara estic veient un anime que, mira, m'he convertit en la Lynx perquè renegava d'ella. Atelier of the Witch Hat. No, No, aquesta no està. La de Cosplay Doll. Ah, mega! I clar, me l'he començat a veure i està sexualitzada, perquè clar, la protagonista, a més és model, és superguapa, però és tan bonica. És tan... Bueno, faré mandarake, que ho sapigueu, quan me toqui anime, eh? És tan gal, és tan honesta, que li queda bé aquesta sexualització, perquè clar, és un noi que ha de fer cosplay a una noia que està molt ben atribuïda. I clar, la veu en biquini i tenen 16 anys i les hormones són les hormones, clar, i aquí jo penso que també està molt bé. Bueno, També et diré que el títol en anglès m'agrada molt més que Sexy Cosplay Doll. bueno, Perquè és My Dress Up Darling, Sí, i em sembla això. molt més coquito. és Sí, més coquet, ja està, perquè no es noti Sí. tant. És que clar, si ho Sí. fas sexy cosplay doll, potser algú tira enrere, perquè recordem que les nines i fent coses, tirem a coses enrere que potser... I és una sèrie que, bueno, enfatitza molt el fes el que vulguis perquè t'agrada, que no passa res, o sigui, et dona igual a qui li agradi o no, si a tu t'agrada, fes-ho. No li fas mal a ningú, si no li fas Òbviament. mal a ningú. Però clar. això també dona per una altra tertúlia, eh? El Sí, cosplay i tant. doll. I tant, sí, la veritat és que sí. Torratúlia, de fet. Però hi ha sèries que te trenquen el ritme, no? La sexualització. Bueno. A mi, per exemple, en One Piece, arribar a Sabaody després de 2 anys i te trobes aquesta Nami i aquesta Robin, Que guapa. Que has de fer així per buscar-la. sí, dius, a veure, nena, perdona, aquest lifting que t'has fet, Res, aquesta passada per cirurgia, sí, és un... Totalment. Ja està, no passa res. total. Encara sí que he vist una evolució una miqueta canviant, una miqueta. Ja, però després tens escenes de sexualització que no te les esperes i toquen, i ara te fico una cosa que... És que tot el sentirà més fàcil a l'altra demografia shonen, i és veritat, però en Kakegurui Ah, sí. t'ho fan gratis, eh? No necessita res, només un joc de I cartes no- i una estratègia, eh? I potser va perdre. Ningú havia demanat això. No. そんなリスクをかけた真剣勝負想像するだけでたぎってしまいますさあスネラギさん今が千載一遇の好機です自信満々にイカ様を仕掛けておいてあっさり負けてしまうというおめえここで延長しなければどうするのですかやりましょうあとはあなたがうなずくだけですさあほら早く Però... És Robin de Shirako. Hacen pam i dius, oi, Però Bueno, penso però- que té un puntet de gràcia perquè ella és molt perversa. sí. Sí. Aquí... A mi m'agrada està perquè ben bé. és com un punt, com ho has dit, és que crec que l'adjectiu és perfecte, perversa, perquè és... És perversa. És perversa, és retorçada i és un manga
tirant adult. Sí. Ja perquè aposten i hi ha esclaus, d'acord? O sigui, Jo és que és així. també us diré que així donant-li una volta, jo crec que un dels millors exemples de sexualització ben feta és Pantins Talking with Garfield, que hi ha el propi nom de la sèrie. Són 3 objectes sexualitzants. Sí. I que tota la sèrie és sexualització de gratis. Bueno, però jo crec que ja juga amb això, o sigui, la mentalitat i l'objectiu d'aquella sèrie és precisament fer això. Sí, però alhora no queda pas malament. Veus, Vull a dir, mi... en condicions normals, que el poder d'una nena sigui treure's les calces i treure una pistola, A doncs veure. diria, senyora, em baixo aquest burro. M'atracta el món del manga anime, però jo crec que per la gent que ens escolta, la calabaza putilla, perdona, fer la referència, Sí. funciona! Exacto. ¿Qué vas a hacer en Halloween? Bueno, ¿Qué? todos los Halloweens Ted sueña con encontrarse con la calabaza putilla. Es verdad. ¿Qué es la calabaza putilla? Querrás decir quién es la calabaza putilla. Ocurrió hace 4 años. Estaba en una fiesta de Halloween en la azotea de nuestro edificio. Iba a marcharme cuando de pronto apareció una chica vestida con un disfraz súper sexy de calabaza. ¿Cómo puede ser sexy un disfraz de calabaza? Tenía agujeros en lugares estratégicos. Exacto, O sigui- sí. És aquesta mentalitat, no? És la cosificació del cos de la dona, sobretot. Clar. A mi, tu no tens problema, bueno, pues no tens problema. Ja està. A mi on me va trencar molt és en Kill la Kill. Sí. Ai, l'escena! Sí que hi ha una escena nudista, que és molt divertida, que, bueno, que aquesta la trobo acertada, un capítol. L'altra, és l'altra. Però el make-up, per dir-ho d'una manera, que fa, Bueno, saps, Que la la primera protagonista... d'aquí és que mires així. hi ha moltes coses que pots barrejar, perquè la sincronització de l'Equin de Franks, exactament. Hi ha Aquesta cosetes no l'he que vist, estan no l'he allà, caigut. o sigui, hi ha cosetes que dius, veus? Suposo que cas per cas, suposo que en segons quins gèneres, a mi el de Darling in the Franxx personalment em treu un somriure, però em sobra, o sigui, jo per mi me'l carregaria i altra gent que el trobarà necessari, jo hagués agafat un altre estil. A Kill la Kill hagués fet el mateix, hagués fet una altra cosa, i en canvi és veritat que amb altres obres, doncs, personalment a mi l'Anam i trobar-me-la madureta em va agradar, ja està, i no passa res. És que, Però, és que... bueno, però això és que ja no ets subjectiva. Ja No, no perdona, qualsevol Jo cosa. tampoc soc objectiva, sí. Però és que jo Jo- crec que estem parlant d'una cosa que és que cadascun, cap de nosaltres Sí. pot ser subjectiva, i cap de la resta en general tampoc ho podrà ser, o sigui... Bueno, és com aquesta noia amb la conilleta aquesta que porta de... Bueno, escolta un segon. Ara desvelarem una de les meves teories. Què? Quina? De pel·li blancs havíem parlat. Sí? Sí. Quin pel·lícula? Digueu-me un sol personatge d'anime o videojoc que no sigui Killua, que és un nen guarros, Vale. que sigui pel·li blanc i no entri bé per la vista. Ah, però això, deixa-ho, que això era un fora de guió. Això era un Nena, fora de això guió, és un no? fora de No guió. parlis, Igual. això és un fora de guió. No, vull un personatge de pel·li blanc que no estigui sexualitzat. I no sexualitzat de veiem la minga a l'aire, no pas. Si no sexualitzat... Jo és que dir una cosa, que a mi Tite Kubo tenia un personatge que em feia el veto directament perquè era un nen, però clar, no vull parlar més. Hòstia, There is no Bleach. one anymore. Bleach, veus? Bleach vaig trobar que Orihime, dic, Orihime, no? sí. Bleach sí que me va trencar una miqueta el ritme perquè té una bona història, té uns personatges que són potents, la sexualització aquesta... De què? De l'Anel? Orihime Pobre i de Anel! l'Anel! Ui, l'Anel! també quan Ui, es fa l'Anel! gran. Ui, l'Anel! Que bonica que és l'Anel! Per L'Anel és l'amor de Déu. preciosa, però Li quan van es a fa tots els gran forts diu, genètica, uala. Bueno, però que- diguem que, per exemple, a Bleach juga totes les cartes absolutes, perquè tenim Sosuke Aizen i el seu serrallet, o sigui, es treu les ulleres i ja ho fa tot, es fa el make-up, però total, Sí, però li és que canvia tens la cara, molts. saps? Sí, Treu les ulleres i li canvia la cara. sí. Però tens el molts Grinjo. personatges i tens tot tipus, perquè personatges femenins sexualitzats, és que és veritat que pots començar per la Orihime, te'n vas potser la que menys és la Rukia, perquè després t'aniràs a la Matsumoto, a la subcapitana del Hitsugaya. Però la Bueno, Matsumoto, i la- la Matsumoto ja t'entra amb tot a l'aire. Vull dir, Sí, sí. Bueno, però després tens a la... Està com tot es a deia l'aire. aquesta? Com Que es diu tonta no és, aquesta, Sap amb quin capità se'n va, Sap amb quin capità se'n va, Tonta no és. Com es diu la primera, la que li va ensenyar l'Ichigo? La Yoruichi, ninja. la gateta. La gateta. que li va Aquesta- ensenyar què?
el cul. Va ensenyar el culet, sí, perquè era una gateta. Va tota de làtex, saps? O sigui, va de negre i de... Miau, miau. Sí, veus? Aquí a Bleach a mi també m'atrencava el ritme. Però després puja el ritme amb el Hitsugaya, veritat? T'anava a dir, però sí que tot trenca amb els personatges femenins perquè estaven tots, excepte la Rukia, crec que era l'única excepció, mega sexualitzats. Sí. Pots dir exactament el mateix de gairebé tots els personatges masculins. Fora bromes. O sigui... Però masculins? Traient un Mayuri i després quan entren els altres tipus dels Bizards i altres tipus de personatges més cripiosos... Que tu trobis atractiu un personatge masculí no significa que sigui una sexualització, perquè ja està fet que aquest personatge que ensenya pit, que obre camisa, no com que està fort, és més empoderar-lo que sexualitzar-lo. Sexualitzar seria que tingués... Els Arbuks no en diuen el mateix. Els Arbuks Treure-li la samarreta a un home no és sexualitzar-lo, és insinuar que és pobre. Vull dir... Que no li cap la roba, que no li entra, veritat. Uniformes de mala qualitat. I ja està aquí la meva aportació. Ja tenim tall. Ja està. Ja tenim tall. El senyor de Jujutsu Kaisen que t'agafa del cabell i t'empotra, això és sensual o és... Això és un recurs necessari, o sigui, aquesta senyora és una hipòcrita. Això és el que ha de ser... O sigui, no està sexualitat d'un senyor que només està remenant la màniga aquí de cantonet. No. Escolta'm un segon, però això és sensual. Sí, això és sensual, sí, això no és sexualització. Perquè estàs veient canell, si veiessis una altra cosa... Vols veure'm una mica del colze? La sexualització seria el contrapicat, els atributs... Sukuna és una sexualització. Perquè veus a l'Itadori, que és pensinsal, i de cop el Sukuna que dius, escolta'm un segon, tot això d'on ha sortit? Que no estava a la pàgina. Aquesta senyora és bruta, no passa res. L'estimem igual. I és veritat que del manga, quan passen a l'anime, suposo que per atreure audiència, puja la sexualització dels personatges. Perquè a vegades el manga no és tant. Sota el meu punt de vista ja veus que estan millor pagades que unes altres al món del manga anime i no tinc proves, però no tinc dubtes. Sí, hi ha escenes, es veuen que hi ha escenes on hi ha més diners que en altres, no passa res, però ja està, la intenció hi és, o sigui, la voluntat hi és. Però a Jujutsu Kaisen hi ha dones fortes, no passa... No dic jo que no, Sí, és veritat, i no massa sexualitzades, aquí no les trobes massa sexualitzades, Bueno, precisament, parlant d'aquest tipus d'obres, en Guardians de la Nit i la Nezuko, què tal, en modo demoníaca? Ara, aquest és molt bon exemple. És molt bon exemple. Era necessari? És molt bon exemple. És necessari que tu, quan te fas més forta, te pugi el pitram? Una nena que s'ha mort petita? O sigui, s'ha mort sense fer el canvi hormonal? Sí, però dintre de la mentalitat de Demon Slayer, fixeu-vos que els dimonis formats, és a dir, dimonis nens que tinguin cos de quitxalla, sí, n'hi ha. No hi ha com a tal. Més enllà del que està amb la Tamayo i de més. I la família de l'aranya. Ja, però a nivell furtó, a nivell fort. Vols defensar, defensa Guardians de la Nit, que a mi m'és igual que defensa la Nezuko sexualitzada. No, però vull dir, la sexualització dins l'univers de Guardians de la Nit la puc entendre entre cometes perquè els personatges més violents o més forts és el que deia la Hangui, són pecats capitans. Sí. Si vols tirar per aquí, si vols tirar per aquí... No, però la dimoni del barri del Plaer... Sí... Sí, és que no me'n recordo com... No sé quina... Els germans. Perdonareu. Sí, la noia. Digueu-me que al principi, quan és una oira, no sembla supermodoseta, però després quan es torna un dimoni s'hipersexualitza i és com la lujúria. Sí, clar, però ja precisament estàs al barri del Plaer, ja ho has dit bé, estan representant un pecat, però en canvi la Nezuko no està en aquell pecat. Però això és que, insisteixo, podíem estar amb milers de personatges que, generalment, insisteixo, és que et quedes a la demografia masculina i què fent amb la Yor, Spikes Family? Quan està treballant a l'Ajuntament no passa res, què passa quan es torna assassina? Que un dia tindrem una desgràcia. És que al Japó, no? És com que
la dona ha de pujar aquests atributs, no? Com per empoderar-la, necessita pujar aquests atributs. Bueno, i que Pot ser aquesta una conclusió. necessiten, és més, si no m'equivoco, per ser segons quins llocs l'oficinista tenen el codi de la vestimenta i les dones o les noies sempre han d'anar amb faldilla, o sigui, d'aquí no pot passar com pot passar aquí, que és la noia pot escollir si vol pantaló o faldilla, no. I el cabell negre. I el cabell negre, això, o sigui, per tant, estem en una cosa que, vulguis o no, és com la via d'escape, el destape, el moment de fugida, aquí, o sigui, llegint les pàgines puc llegir el que vulgui. Després allà tens tan estricte l'ordre per tot que no és possible. És una conclusió maca per anar tancant ja la tertúlia, de que al final el pensament de l'anime del Japó és això, no? És sortir d'aquesta monotonia i d'aquestes normes estrictes que tenen, i és amb això, amb sexualització, amb noies. Clar, les noies també tenen un paper masclista de sumises, callades, de no discutir, no? De fer bondat. Clar, si en l'anime ja te trobes les noies que estan sexualitzades, que no sé, com la Boa Hancock, no? I coses que... Hòstia, la Boa Hancock, és meravellosa. És que no hem parlat de la Boa Hancock, però... Aquesta és una fem, de veritat. És una fem de veritat, però que ve el Luffy i se li cauen les calces. O sigui, se converteix en una sumissa que li vol fer el dinar. Sí. Ja. Vale? No entenc. I és una Shichibukai que, bueno, l'altre dia vam veure Estampida i fa un Shingeki no Kyoji que flipes. És que és molt apoderada la Boa Hancock. D'aquesta mentalitat, no? D'aquest fetichisme. Però que ja ho tenen, perquè a nivell de la casa jo ara m'estic revisionant molt de per sobre, és Mazinger Z i és espectacular, la protagonista, la Sayaka. O sigui, el Koji la odia perquè és lletja, bla, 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 però és que les de frases de tu t'has de quedar a la cuina, es barallen perquè no m'has rentat la roba i no fas bé les feines de dona. Ella a sobre s'emprenya i se li tira en cara i el que diu és el pare a la nena: nena, no t'enfadis amb en Koji. És que uau, nen. És veritat que tot això té mig segle enrere i haurem de tirar tot molt enrere, però clar, a dia d'avui això et xoca, i vulguis o no, doncs jo crec que tot això, en el fons, la societat l'acabes transmetent i sortint d'aquesta via per a través de les pàgines i l'anime. I trobeu, ja per acabar, que seguirem veient sexualització més, menys, diferent? En veurem moltíssima més. Serà per totes bandes i de tal manera que ho tindrem tan normalitzat que serà el nostre dia a dia. Bueno, jo crec que el 24/7 no, simplement que es tindrà més cura que socialment sigui internacionalment més acceptat. I queda molt allò en plan, però recordem que molts estudis d'animació estan començant sent criticats per gent com Hayao Miyazaki dient: escolta, jo faig animació per japonesos, no per estrangers. I en canvi, molts estudis d'animació, escolta, estem fent animació per la resta del món i hem de mirar que li agradi al major públic possible. Mira, això passarà amb el mapa que ara ha fet el contracte amb Netflix probablement canvia una miqueta la seva forma de fer sèries. Poder. Canviarà cap al públic femení? Però jo penso que sí, Sí. Que ara nosaltres cada cop més tindrem una miqueta més de fanservice en els shonens per atreure aquest públic. Que potser no veies una sèrie, no? Com Sao, tampoc hem parlat de Sao. Ni Ataca els Titans. I Ataca els Titans, d'acord? Però Ataca els Titans no és... Encara s'hi salva. Se salva una miqueta. Una miqueta. Però jo penso que per agafar aquestes noies, no? Que no veiem a l'anime perquè Overlord, no? És que te surt l'albedo i ja te trenca. I dius, bueno, ja tenim aquí una altra sumisa que podria ser molt forta, molt divertida, i en canvi se li couen les calces, no? Doncs jo penso que tiraran una miqueta aquí, i amb Jujutsu Kaisen, amb ara One Piece cap al final, amb els personatges masculins, jo començo a veure, me dona la sensació de que reforcen, no? Aquesta sensualitat. Jo crec que ho veurem, però la velocitat no serà pas ràpida, Vull dir, veurem més sexualització dels homes en sèries pensades per les seves demografies. Sí. Però a comptagotes aniran arribant. Bueno, com els BLs, no? En el manga ja se comença a veure. També potser totes aquestes que llegeixes tu. Jinx... Jo és que crec que anava a tirar. Dic, jo, el que és animació japonesa, potser encara falta, però perquè la pròpia societat no està mentalitzada, diguem així. Però, en canvi, si anem pensant en adaptacions d'animació de coses de Corea
o Xina, amb el tema dels Danmei i els mangues que van arribant, jo crec que sí, òbviament. I les empreses no estan per perdre diners i saben que el públic femení té molt de poder adquisitiu i si li agrada un bon BL o li agrada el que veu, no li importa invertir. Per tant, jo crec que no ho deixaran passar. Els japonesos pot ser, però recordem que molts estudis d'animació xinesa i coreana s'estan fotent les piles. Doncs sí. Sí. Doncs, amb aquesta conclusió tan maca que ha fet la Jinx, acabem aquesta tertúlia. Moltes gràcies, noietes. A tu. I recordeu que ens podeu trobar i escoltar a totes les plataformes de podcast i trobar-nos a les xarxes socials. Gràcies i fins la pròxima. Adeu. Adéu. Adéu.